Hola, humans! Avui us parlaré d'un tema un xic enrevessat. Es tracta de la creació d'un nou impost una mica surrealista i fins i tot diria que de mal gust. De fet, encara no s'ha implantat perquè està pendent d'aprovació. Però ja us dic jo que tinc una antena intergalàctica que s'acabarà aprovant. Us ho diré clar i català. Es tracta de pagar. Si fins ara pagàveu per viure, a partir d'ara, estimats humans, pagareu per morir. Heu quedat de pedra, oi? Arguireu que ja pagueu aquest impost. Però no és això, companys, no és això. Estic parlant d'un nou impost que té a veure amb la incineració. Ja us he avisat, oi, que era de mal gust? I és que resulta que ara la tendència funerària és la incineració. I és clar, això no dona tants pèmpins com un enterrament. Com bé sabeu, les cendres es desen en una urna que normalment els familiars tenen a casa seva en record del difunt. Doncs aquí, just en aquest punt és on els ajuntaments s'han tret de la màniga l'anomenat impost d'urnes. I a aquest efecte han creat el SNU, Servei de Neteja d'Urnes, que a Eternàlia ja hem rebatejat com a síndrome de normalització usurpativa i que no deixa de ser una collonada més per treure diners. I és que sembla ser que a alguna llumenera se li va acudir la genial idea que aquests petits receptacles havien de ser convenientment desinfectats per tal d'evitar possibles malalties que no han existit mai. I en què consistirà aquest servei? Doncs en què un cop l'any uns funcionaris de l'Ajuntament aniran a casa vostra per netejar les urnes. Sí, heu sentit bé. Buidaran el seu contingut en un recipient esterilitzat i després fregaran i trauran lluïssor a l'urna. Això sí, ho faran amb molt de carinyo, En acabat, tornaran a abocar-hi les cendres, taparan l'urna i enganxaran a la banda de sota un adhesiu amb un holograma de control i després, amb una petita cerimònia opcional, marxaran i fins l'any que ve. Fins aquí podria entendre's com una extravagància més de l'Ajuntament i no aniríeu pas desencaminats. Però compte, sembla ser que també hi ha la intenció de promulgar una llei que castigarà amb mesures draconianes tot aquell que no tingui l'adhesiu al dia o a la nit, tant se val. Naturalment, això formarà part de la lletra petita. I és que no és ningú l'Ajuntament jugant a l'abracadabra. Com podeu imaginar, ja ha aparegut el primer mercat negre d'urnes i cada cop serà més difícil d'aconseguir-ne una. Clar que això no és la primera vegada que passa. Recordeu que ara fa 5 anys la Guàrdia Civil no en va trobar ni una. I ara, per acabar, llegiré un correu que m'ha arribat i que el signa un tal Cigronet i pregunta si té sentit demanar una taula de diàleg. Mira, Cigronet, les taules sempre són necessàries, bé siguin de diàleg o de billar. Ara bé, si el que vols és dialogar, el que et cal tenir per sobre de tot és ofici, per obtenir un benefici i no sortir amb les mans buides. Aquesta és la diferència entre una taula auxiliar i una taula de comandament. Bé, això és tot, amics. Ja sabeu que podeu enviar els vostres suggeriments i preguntes a plademillores
@aternalia.etl. Eternàlia.